començar la flexió hem de posar les mans a l'alçada de les espatlles. En aquest cas, la mà no queda amb els dits junts sinó han d'anar oberts per crear una base de sustentació més gran a l'hora de fer la flexió. Quan tinguem col·locades les mans i els braços i estiguem preparats, podem col·locar els peus cap enrere amb el cos ben recte, apretant la zona lumbar i abdominal i també la zona de glutis per poder mantenir una posició neutra de l'espatlla. Una vegada tinguem això, ja podrem començar a baixar amb la flexió fins a tocar amb el nas gairebé al terra i després pujant. Per treballar els abdominals normals, en aquest cas el que haurem de fer és aixecar les cames, creuar-les per bloquejar els abdominals inferiors i només treballar els normals, i el que hem de fer és posar les mans al pit, al cap, on ens vagi bé. I sempre 45 graus. És erroni pujar fins a 90 graus perquè ens estarem carregant els lumbars i sempre s'ha de treballar pujant a 45 graus. El següent abdominal a treballar són els abdominals laterals. En aquest cas, el que hem de fer és pujar una de les dues cames. Amb el colze contrari a la cama que hem pujat, hem d'intentar tocar el més a prop possible el genoll i a partir d'aquí treballar els abdominals laterals. L'últim exercici d'abdominals treballarem els abdominals inferiors. En aquest cas haurem de posar els dos braços al costat del cos, a la mateixa alçada, aixecar les cames i estirar les cames i portar els genolls cap al pit. L'exercici per treballar tríceps es fa amb un banc d'aquestes mesures o també es pot posar algun objecte elevat, ja sigui un sofà, llibres, etc. Una vegada tinguem això, les cames flexionades cap endavant i rectes per poder baixar fins la meitat. Seria erroni en aquest cas si baixem fins al final de tot. Sempre hem de baixar fins la meitat per treballar bé els tríceps i a partir d'aquí seguir treballant. Per treballar l'exercici de bíceps podem fer servir qualsevol objecte pesant. En aquest cas es fa servir dues botelles d'aigua de 5 litres. El primer que hem de fer és col·locar les cames rectes a l'alçada de les espatlles, amb els peus mirant cap endavant i les cames una mica flexionades amb l'esquena recta. Després, quan baixem, mai s'ha de bloquejar l'articulació, sinó que s'ha d'estirar el braç quasi estirat però semiflexionat. I a partir d'aquí treballar el bíceps sense moure el colze. La posició del cos per treballar les espatlles és la mateixa que hem fet servir en els bíceps. L'única diferència és que agafem la presa de les aigües d'una manera diferent. La posició que adoptem per treballar els squats és essencial. En aquest cas, el que hem de fer és col·locar les cames a l'obertura dels malucs, peus mirant cap endavant, cames lleugerament flexionades i esquena recta. A partir d'aquí treballar fins a 90 graus, mai treballar menys de 90 graus o més, perquè en aquest cas no estaríem treballant correctament els squats. Després és essencial que els genolls mai sobrepassin quan baixem la punta dels peus.